Bon dia, són les 9 del matí i en Blu m'ha vingut a buscar ara amb la moto un altre cop i el que farem serà anar al National Park. Ja hi ha els amics d'Estats Units perquè ells volien fer fotos a la sortida del sol, o sigui que s'han llevat més d'hora. Ara anirem cap allà i no sé si els trobarem perquè suposo que és bastant gran, però si més no ho podré veure al parc, que en tinc bastantes ganes. Yes. Bé, ara estem aquí al parc de Sachanalai, que és un parc natural que ja estava més o menys a 120 quilòmetres de la ciutat on estava, de Sukhothai, i aquí en un principi hi ha rescloses i hi ha rius, ja ho veurem, diuen que fa bastanta calor i que en un principi, com que aquest tros de país és el lloc on fa calor i tota la pesca, poder no hi ha tanta aigua com l'aigua que hi ha normalment, però ja ho veurem. De moment el lloc és molt maco, amb canyes de bambú superaltes, bueno, no n'havia vist mai, mira, això és una canya de bambú, són superaltes, jo no n'havia vist mai cap de tan alta, i aviam com va.
Oh, the new one, come on. No. Here. Okay. 1, 2, 3, jump. No, why not? No difficult. Good. No good. 1, 2, 3, jump! No! Malparit. Come on, jump! Oh! Good! Són la 1 ja i havent fet una mica de salts ja tornarem cap a Sukhothai amb moto. Més o menys hi tenim 1 hora de camí, perquè això al ser un parc nacional està una mica apartat, està en una carretera de curves i tot. Anirem a Sukhothai i després ell ja em deixarà i hauré de buscar un lloc per dinar o alguna cosa. Finalment ja hem arribat a Sukhothai, he dit en Blu que tenia ganes d'estar sol perquè ja porto amb ell bastant temps i en veritat tampoc sap parlar molt anglès el pobre i és una mica complicat, depèn de què relacionar-nos. I res, m'he cremat una mica perquè amb la tonteria d'anar amb la moto hem estat molt rato sota el sol i avui picava molt fort, hi ha el dia el cel molt despejat, no hi ha gaires núvols i ha estat un problema. L'experiència ha estat molt divertida, però m'ha agradat molt poder anar a un gorg d'aquí, Tailàndia i tot, ha estat divertit. Guai. Bueno, ja he dinat, però crec que ara serà el millor moment del dia. Amb aquesta calor, un gelat d'Oreo m'entrarà finíssim. És bastant tard, ara deuen ser les 7 i el que faré és anar amb els americans que estaven prenent alguna cosa aquí a un bar del costat i ara m'han etiquetat al Facebook. I bueno, res, aniré amb ells, que estava editant, i després segurament anirem a sopar un bufet lliure, que ahir en Blu, el noi d'aquí Tailàndia, em va ensenyar, em va dir aquí, bufet lliure es pot menjar gratis, tot el que vulguis, no sé què. Gratis no, vull dir, pagues un tant, però després ja no pagues més. Daryl! Doncs ja són les 11 de la nit, hem anat a sopar amb en Daryl, un d'aquí dels restaurants que hi ha al carrer, i abans hem estat prenent alguna cosa al bar aquest que heu vist quan els enfocava, i res, me'n vaig a dormir i demà serà el dia en què ja començo a anar més cap al nord de tot, que és a Chiang Mai, és una de les ciutats capitals que hi ha aquí a Tailàndia a la part del nord, i després ja més amunt, més cap al nord, l'únic que queda d'interessant, diguem, és Chiang Rai. Quan estigui a Chiang Mai la idea és que pugui fer bastantes rutes, m'he de trobar amb una noia que és d'aquí Vic també, i res, veiem com va sortint tot. Suposo que demà el vlog serà una miqueta més calmat perquè al matí no he de fer res, aprofitaré per editar vídeos que tinc endarrerits i aclarir aviam com agafar a la tarda. Després a les 4 aniré a entrenar un altre cop i agafaré el bus per anar fins a Chiang Mai. Això és tot. Vinga, bona nit.